encetem ara el que seria el període cronològic 1800-1880 i la primera ponència ens la imparteix el professor Jordi Roca Bernet, professor lector Serra Hunter i coordinador del màster d'Història Contemporània i Món Actual de la Universitat de Barcelona, doctor Premi Extraordinari per la Universitat Autònoma de Barcelona, ha estat investigador postdoctoral a l'Institut Camões, la Universitat de Warwick i la Universitat Rovira i Virgili. Tenen en el llibret de resums algunes de les seves publicacions, fins i tot alguna molt recent, com és la realitzada amb la Núria Miquel, La Bullaca de Barcelona, la ciutat en flames, 25 de juliol del 1835, que és d'aquest mateix any 2021. La ponència porta per títol L'experiència en el control de les epidèmies, una font d'acceleració del ritme de la política amb el període cronològic 1821-1854. Jordi, endavant. Moltes gràcies. Primer de tot, agrair als organitzadors i al comitè científic la invitació en aquest congrés. Per mi és un plaer estar aquí i és un plaer parlar del que els vinc a parlar avui, que és de la qüestió de les epidèmies a la primera meitat del segle XIX. Com deien en la presentació, com s'exposa en el títol, ho faré des d'una perspectiva que potser no li hem donat la dimensió fins ara, que és la qüestió de la transcendència política que tenen les epidèmies durant aquest període. El marc de la meva intervenció girarà al voltant de 3 epidèmies, l'epidèmia de febre groga de 1821 i les 2 epidèmies de còlera que assoten a la ciutat de Barcelona el 1834 i el 1854 respectivament. Durant aquests 3 moments ens trobem que conviu el fenomen de l'epidèmia amb 3 acceleracions del procés polític en el marc de la Revolució Liberal, les 2 primeres epidèmies, i la tercera en el marc del bienni progressista. El que intentaré posar en relleu en aquesta ponència és explicar de quina manera els processos pandèmics, les epidèmies, el que fan és exacerbar el component revolucionari, accelerar el temps de la política, que el que fa és facilitar l'accés de les classes populars a l'àmbit de la política. Per tant, l'experiència política no només s'interpreta a través de la gestió que en fan les elits, sinó també del comportament de les classes populars. Així doncs, a tall d'exemple, que després desenvoluparé, la primera epidèmia de febre groga, la primera i única epidèmia de febre groga del que m'ocuparé avui, de 1821, provocà la mort de 5 membres del consistori municipal, cosa que no tornarà a passar en les epidèmies posteriors, i també provocà la mort de més d'un centenar d'eclesiàstics. Com veurem, l'experiència d'aquestes epidèmies, que ara fou acumulativa en les epidèmies posteriors, de 1834 i 1854. Per tant, durant aquestes 3 epidèmies, el que es produí, a grans trets, és un abandonament de les elits de la ciutat i la irrupció de les classes populars a través de la política, a través, sobretot, de la milícia nacional i la milícia urbana, fet que va afavorir l'implementació de mesures que afavorien la contractació de treballadors desocupats per realitzar obra pública i alhora el repartiment de sopes públiques o populars, sopes econòmiques per alimentar els pobres de la ciutat o els desocupats de la ciutat. L'eix central d'aquesta recerca, d'aquesta ponència, és insistir en aquesta dimensió sobretot vinculada a la redistribució, a l'afavoriment de les classes populars en el marc d'aquestes epidèmies. I alhora veure com la milícia s'implica en la gestió de l'ordre públic i en la canalització del descontentament en determinats moments de les classes populars. Bé, la febre groga de 1800 Barcelona neix en un moment d'esclat revolucionari provocat pel pronunciament de Rafael del Riego i la seva expressió a Barcelona el 1820 i la consegüent proclamació de la Constitució del 12. Aquesta febre groga s'havien produït altres episodis de febre groga a la península en anys precedents, també a Barcelona, però potser el que és més rellevant és posar en relació les epidèmies de còlera posteriors de la dècada dels 30 i dels 50 en contextos de caràcter internacional. Cal tenir present que l'epidèmia de còlera de 1834 formarà part de la segona onada pandèmica d'epidèmia de còlera que afecta Europa. Si bé la primera onada és sobretot en l'àmbit asiàtic i en el proper Orient, en la segona ens trobem
trobarem aquesta implicació o aquesta arribada en l'àmbit europeu. I la de 1854 formaria part d'aquesta tercera onada. Què vull dir amb això? Vull dir que Barcelona viu períodes d'epidèmies de la mateixa manera que viuen les principals ciutats del seu entorn. Em refereixo a Madrid, em refereixo a Lisboa, París, Marsella, Porto, que en aquests anys, si no el mateix en anys anteriors o en anys successius, viuran epidèmies de còlera. Bé, els advertia que el meu apropament al fenomen era un apropament de caràcter polític en el qual s'insistia en la importància del contingut polític vinculat a l'epidèmia. Aquesta és una vessant que ha estat relativament poc treballada. Sí és veritat que trobem recerques en l'àmbit britànic, el cas de Burrell i Gill, que ens han ofert diversos treballs al voltant del còlera a Anglaterra, en particular a la ciutat de Liverpool. També en l'àmbit francès trobem treballs com els de Catherine Catlick o els de Karine Salomé, que discuteixen la qüestió de quina relació hi ha entre el còlera i l'adveniment de les revolucions de 1830 a França i de 1848 també a França. Aquí jo només el recordo el fragment dels Miserables en quan s'està produint l'enterrament del general Lamarck, en el qual el general Lamarck, òbviament, és mort fruit d'una epidèmia de còlera i és el líder de la minoria republicana francesa. Per tant, insisteixo en l'element de com en d'altres historiografies ja s'ha enfatitzat molt aquesta relació entre la política i l'epidèmia. En els darrers temps, Samuel Klein Kohn ha publicat un article en el que fa èmfasi en la idea d'aquestes revoltes de còlera com un fenomen de caràcter global i ho analitza al voltant de tot el segle XIX. En aquest article sorprèn l'absència dels casos espanyols i en particular del cas barceloní. Així doncs, la hipòtesi d'aquesta recerca que ens hem plantejat avui és com les situacions derivades de les epidèmies de la primera meitat del segle XIX exacerbaren la conflictivitat entre les elits i els sectors populars i alhora foren moments en els que els col·lectius populars prenien un protagonisme en la gestió de l'ordre públic i en la política de la ciutat que fins llavors no tenien. Les epidèmies afavoriren la irrupció política popular basada en l'ampliació o organització de nou de la milícia, en l'assistència pública als malalts i als pobres i en el reforçament del discurs anticlerical. Aquest és un element que a vegades no s'ha tingut prou present, la idea de com l'epidèmia, més enllà del discurs vinculat al misticisme religiós, també fomenta un discurs de caràcter anticlerical, fet que conviurà amb una percepció recurrent d'un abandonament de les elits i les autoritats de la ciutat i que aquesta queda en mans de les classes populars. L'objectiu de la intervenció, per tant, és mostrar de quina manera les epidèmies acceleren l'accés a la política de les classes populars en situacions revolucionàries en l'àmbit local. Però també alhora és mostrar la instrumentalització que els governs fan per tal d'emprendre mesures centralitzadores i coercitives contra els seus adversaris polítics utilitzant l'epidèmia de teló de fons. Bé, com els comentava, el meu objectiu és parlar de l'epidèmia de febre groga i en aquest cal fer-nos ressò sobretot de l'impacte cultural que l'epidèmia té a França. Aquesta és una qüestió que a vegades no posem prou èmfasi. L'epidèmia de febre groga sovint té més impacte en l'àmbit francès que en l'àmbit espanyol. Sovint no, sens dubte té més impacte en l'àmbit francès que en l'àmbit espanyol. Pensin que les mesures que adopta França en el còlera de 1832 estan pensades en funció de l'epidèmia de febre groga de 1821 a Barcelona i, per tant, la comissió francesa que arriba a Barcelona, la comissió de metges francesos que es trasllada a Barcelona durant aquell període de l'epidèmia serà un element de caràcter determinant. Bé, no tinc temps per detallar tots els treballs que s'han fet al voltant de l'epidèmia de febre groga de 1821 a Barcelona, però sí que m'agradaria emfatitzar-ne els que han adoptat una dimensió més cultural i política, penso en els treballs d'Albert Ganima o els de Hoffman. També m'agradaria fer-me ressò de les darreres recerques, les que ha fet Kevin Pometti al voltant de la interrelació entre l'epidèmia de febre groga i el canvi climatològic, així posant en relleu com a la primera meitat del segle XIX i aquesta primera etapa, aquesta primera edat del gel, basant-se en l'anàlisi de la mínima de Dalton, l'oscil·lació Maldà, posa en relació aquesta vinculació dels problemes de canvi climàtic i, sobretot, els problemes de salubritat, de salut pública que viu a la ciutat. Aquesta és una qüestió que, si consultem la documentació de l'època, és molt recurrent.
tant per als observadors d'un costat com d'un altre. D'un costat em refereixo que, com parlaré més endavant, ens trobem amb que tenim diferents bàndols, podrem parlar-ne així, de metges que opten per tesis de caràcter contagionista o no contagionista, i amb dos bàndols el que sí es posen d'acord és amb el caràcter insalubre que té bona part de l'entorn de la ciutat. Sobretot fent èmfasi a les llacunes, a les aigües estancades, a la manca de circulació de l'aigua al port de la ciutat, és a dir, allà on va parar el rec Comtal a la platja de la ciutat, com allà es queden aigües putrefactes i es converteix en un olor de caràcter irrespirable. Bé, això és quelcom que és molt recurrent, que se n'ha explicat molt, per tant intentaré passar breument sobre això. Igualment, passaré breument sobre la idea de quin és el vaixell que porta el virus, si aquest vaixell és un o n'és un altre. Hi ha milers de pàgines al voltant d'això que s'han detallat molt al voltant d'aquesta qüestió, que tampoc crec que ens hagi de preocupar extraordinàriament. El que m'interessa subratllar, sobretot, és com les autoritats barcelonines, des de ben aviat amb l'epidèmia de còlera de 1821, es troben, durant l'estiu, que tenen dues agrupacions, dos col·lectius mèdics que es plantegen postures radicalment enfrontades. D'una banda, l'Acadèmia Mèdico-Pràctica, amb Joan Francesc Bahí al capdavant, Francesc Sampons, Francesc Salvà, entre d'altres, en què confirmen que és una epidèmia de febre groga i opten per promoure mesures de caràcter restrictiu, aïllacionista i definir-la com a una epidèmia de caràcter contagionista. Per contra, la Subdelegació de Medicina de Catalunya, vinculada més a la Diputació, amb metges com Josep Riera o Francesc Pi Guillem, Ignasi Porta, Josep Claveres, considerarà tot el contrari. Bé, a vegades la historiografia ha tingut poca empatia a l'hora d'analitzar aquesta picabaralla, perquè la picabaralla va més enllà de si és una febre groga o no, ja que les mesures que s'adopten a l'hora d'implementar aquesta decisió de si és o no una febre groga poc tenen a veure amb la profilaxis que té la malaltia en l'actualitat. Per tant, el debat entre contagionistes i no contagionistes gira al voltant, sobretot, de si s'ha d'aïllar o no la ciutat. I això, com hem vist en l'actualitat, té unes terribles conseqüències en l'àmbit econòmic, però sobretot en l'àmbit de les classes populars, que acaben sent qui acaben pagant aquestes situacions en formes de desocupació i de pobresa. Evidentment, finalment, s'acabaran imposant les tesis de caràcter contagionista i això portarà primer a un aïllament de la Barceloneta a començaments del mes de setembre i posteriorment a un aïllament de la ciutat a través de l'establiment d'un cordó sanitari al voltant del Pla de Barcelona. Per tant, des de ben aviat hi haurà una percepció d'una certa voluntat en un primer moment de minimitzar l'epidèmia, però al cap d'unes poques setmanes el que ens trobarem és que la ciutat es buida de manera extraordinària. Així doncs, Antoni Canals, que és l'home de confiança del baró de Castellet de Barcelona, a començament d'agost diu que la ciutat no ha disfrutat mai de més salut que l'actual, però al cap de 3 setmanes no li costa res dir que a finals d'aquell mes d'agost que la ciutat estava més buida que en l'època napoleònica. Per tant, aquesta idea de que la ciutat es buida és una idea que serà recurrent en les diferents epidèmies i és una idea en la qual jo vull enfatitzar. La idea que les elits fugen de la ciutat i la ciutat es queda en mans del món popular. Evidentment, si es queden en mans del món popular és perquè aquest món popular no pot fugir de la ciutat. Els debats sobre si la malaltia és contagiosa o no, és a dir, si la malaltia és contagiosa o infecciosa, són extraordinàriament interessants i en aquest període em sembla pertinent emfatitzar el fet que en el marc de la llibertat d'impremta que hi ha en el règim constitucional trobem la publicació d'un diari, el periòdico de la Societat de Salut Pública de Catalunya, que poden consultar a l'arxiu, en què es publica entre juliol de 1821 i juny de 1822, en el que es fan paleses aquestes divisions al voltant de les opinions vinculades a l'epidèmia. A mi em sembla particularment interessant perquè en aquest diari hi ha una representativitat de les diverses opinions. Evidentment és un diari fet per metges, adreçat bàsicament a metges, però no exclusivament, i el que més rellevant em sembla és que en el diari participen metges no només de procedència catalana, sinó també metges de procedència francesa, el cas de Lassis i Gouchot, i el metge anglès MacLean.
Evidentment, el que posa en relació a això és la dimensió transnacional del fenomen pandèmic, quelcom que el doctor Zarzoso ahir ens parlava amb aquests viatges que feien els observadors mèdics d'una ciutat a una altra per veure com s'havien de gestionar les epidèmies en cadascun d'aquests llocs. En aquest marc trobem la comissió de francesos enviada a Barcelona, que inicialment són 4 doctors, Etienne Pariset, Victor Bailly, Victor-Joseph François, André Mazet i Jean-André Rouchot, que venen a la ciutat per analitzar quin és el component, quines són les característiques de l'epidèmia. Bé, aquí tenim 2 expressions d'aquesta visita dels metges a la ciutat. Potser allò que és més sorprenent i alhora més revelador és el fet que els metges surten de París a finals de setembre i arriben a Barcelona el 8 d'octubre, però poc temps després de l'arribada, l'André Mazet mort sense haver tingut contacte amb cap pacient de l'epidèmia de febre groga. Això porta a una ràpida presa de decisió per part de Jean-André Rouchot de fugir, de marxar. Ell diu l'epidèmia és una epidèmia de febre groga, no és contagiosa, per tant no cal... Però per si de cas, veient la situació en la qual es troba la ciutat, prefereix dir potser no ho és, potser la situació és caòtica, és desesperada i per tant prefereix marxar. Per tant, això fa que la comissió hagi d'esperar un nou membre, que és el membre Eduard, que arribarà unes setmanes després. La comissió va acompanyada de 10 monges de l'Orde de Sant Camil i durà a terme les seves activitats fins al 22 de novembre, moment en què es declara la malaltia com a finiquitada o com acabada. L'important de la resolució d'aquesta comissió és que afirmen, òbviament, que és febre groga, però afirmen, i això ho veurem a partir d'alguns reports que fan el govern francès, afirmen que aquesta té uns efectes més ràpids i més virulents de les que s'havien trobat a les Antilles i que encara no la coneixen prou bé per determinar la seva transmissibilitat. Per tant, òbviament, el que fan és reforçar una mica la imatge de la por al contagi, ja que donen la malaltia com a malaltia contagiosa, malgrat l'opinió contrària de Rouchot. La importància de l'epidèmia de febre groga per l'opinió pública francesa és tan gran que encara veurem a finals dels anys 20 com un membre de l'Acadèmia de Dijon, el doctor Cunyat, el que explicitarà farà un anàlisi exhaustiu de la situació de Barcelona entre 1823 i 1827 i en el que esmentarà de quina manera la situació nefasta i d'insalubre del port era un element determinant en la difusió del contagi. D'altra banda, s'insistirà sobretot en fer-se ressò de les opinions que havien versat alguns dels seus companys metges en el periòdico de la Societat de Salut Pública, del qual abans esmentàvem. Per tant, veurem la rellevància d'aquests components mèdics de caràcter francès. Evidentment, la presència de la comissió francesa determinà les polítiques de tancament a la ciutat i les exacerbà i afavorir la idea que aquells que no volien mesures de tancament per la ciutat es movien per interessos espuris que només tenien a veure amb els seus propis interessos econòmics. Evidentment, la gestió de l'epidèmia generarà dubtes substancials i així Salvador Capmany, un d'aquests metges que no veia massa bons ulls les tesis que estaven defensant els seus col·legues francesos, afirmarà: «Las cuarentenas y abusivas secuestraciones a que han sido obligados todos los pasajeros y efectos de Cataluña que han entrado en Francia durante este invierno y primavera, época en que no podía existir epidemia alguna de calentura amarilla, prueban las miras políticas que el gabinete de Francia ha tenido para presentar el acantonamiento de tropas en el Rosellón. Y se ve claramente que los médicos franceses han sido el instrumento de que aquel se ha valido para inculcar a Europa la perniciosa idea del contagio que no existe y poder paralitzar mejor les operacions espanyoles». Què vull dir amb això?
Vull dir que en aquells moments, òbviament, no es coneixia la manera com es transmetia l'epidèmia i que aquestes comissions, en aquest cas la comissió francesa, és instrumentalitzada per al seu propi govern per uns fins clarament polítics, com aquí deixa palès en Salvador Company a través del periòdico de la Societat de Salut Pública. Evidentment, en aquestes mesures el que pretenien no només era frenar l'arribada de francesos a Barcelona als anys 20, que era una arribada rellevant, una arribada de liberals francesos que fugien i venien cap a Barcelona, i alhora era també intentar acabar amb un focus conspiratiu d'aquests liberals francesos que des de Barcelona intentaven conspirar per enderrocar el monarca Lluís XVIII. També s'insistia en la idea no només de frenar aquesta profilaxis revolucionària, sinó també la idea que aquest cordó sanitari afavoriria o preservaria o enfortiria més aviat el que eren els ports francesos del Mediterrani, en particular el port de Marsella. Bé, durant aquestes opinions no només les professava en Salvador Campmany, sinó que metges francesos establerts a la capital, a Madrid, es feien ressò que els metges francesos havien estat instrumentalitzats per al que ells anomenaven un possible contagi diplomàtic. Aquestes opinions es transmetien a través d'un diari que era l'Observatoire espanyol, que es publicava a Madrid en francès i s'adreçava als representants de la nació francesa i a l'opinió pública parisenca. La idea era posar en èmfasi que aquesta epidèmia s'havia fomentat, aquestes mesures tan restrictives, tan coercitives i tan d'aïllament per evitar aquest contagi revolucionari més enllà de la més enllà de la frontera espanyola. Bé, durant aquests anys, durant aquesta epidèmia, ens trobem diverses expressions de descontentament popular en les quals veurem que són objecte sovint els metges i veurem la intermediació de la milícia per evitar aquests desordres. La milícia s'ocuparà sovint d'afavorir, de preservar l'ordre públic i de garantir que ni botigues ni cases es saquegin, pràctica que en determinats moments de setembre acaba sent recurrent. Sobretot en moments en els quals les autoritats s'han tancat o bé en els forts de la ciutat o bé han fugit directament. Bé, no em voldria allargar massa en aquesta qüestió i voldria centrar-me en un fet que n'havia parlat anteriorment, que és la rellevància que se li atorga des del món popular a la milícia, i no només a la milícia, sinó al discurs anticlerical. Així doncs, a partir d'un text de Josep Robrenyo, el dramaturg i actor català, veiem de quina manera aquest discurs pro-milicià ha quedat palès. L'exemple és el següent. És un diàleg entre dos personatges, entre dos habitants de la ciutat, i diu: i a les milícies què hi dius? Jo crec que s'han portat, molt han treballat, i mai s'han mostrat esquius, acompanyant morts i vius, donant guàrdies a los portals, muralles i principals, i en fi, han estat valents, més també hi ha molts cents que se'ls han menjat la calç. Quan sortia a combregar de Sant Miquel, de Sant Just o de Sant Jaume, ells, amb molt de gust, lo anaven a acompanyar. Pujaven a il·luminar fins a los quartos dels malalts. Vamos, sos serveis són tals que jo no trobo expressions per avalar les accions d'eixos constitucionals. Què vol dir això? Vol dir que el discurs el que fa és enfatitzar la importància d'aquests col·lectius a través dels quals es mobilitza les classes populars per enfortir la idea que han assumit unes tasques que no els pertocaven, però unes tasques vinculades a l'assistència. Tasques que sovint estaven vinculades a l'àmbit de l'Església. Per tant, al mateix temps que anem reforçant un discurs de caràcter pro-milicià, s'està reforçant un discurs de caràcter pro-anticlerical, perquè són aquestes tasques que havien d'assumir els eclesiàstics que en aquell moment no les estan assumint. És veritat que a l'epidèmia de 1821 això és poc palès, ja que trobem un centenar d'eclesiàstics que moren, però ja trobarem les primeres expressions en clau de fragments
de col·loquis o fragments de dècimes en els que es manifesta aquest anticlericalisme que serà increixendo en les epidèmies posteriors. Per tant, insisteixo doncs en la importància que se li atorga a les milícies en la gestió d'aquest ordre públic. Això queda palès al 1821 de manera fidedigna en la mesura que, arran de la fi de l'epidèmia, encara no s'ha aixecat el cordó, malgrat s'hagi acabat l'epidèmia, s'organitza una junta representativa en què tenen una presència molt destacada els milicians. I no només tenen una presència molt destacada, sinó que el seu principal dirigent, en Josep Costa, acabarà sent un dels homes forts de la ciutat. Home fort que reflectirà quan ell entri a l'Ajuntament de la ciutat, en el consistori, i per altra banda també reflectirà en la proximitat que li manifestarà a Rafael del Riego quan entri a la ciutat. Rafael del Riego estava a les afores esperant l'entrada a la ciutat de Barcelona i en el moment que s'aixeca el cordó, el primer que farà no és adreçar-se a cap de les autoritats, sinó abraçar-se a la figura de Josep Costa, que ha capitalitzat el lideratge de les milícies en la gestió de l'ordre públic a la ciutat. Aquesta fortalesa que es manifesta per part de les milícies s'expressarà políticament en la Junta, en el consistori municipal posterior, i el que veurem és que l'any 22 la tensió que viu la ciutat ve determinada per aquest origen popular de legitimitat que té la milícia i per la legitimitat política derivada del procés electoral que tenen les autoritats. Això s'expressarà en la jornada revolucionària de setembre del 22, que donarà lloc a un capgirament de la situació política i a l'arribada al poder dels sectors exaltats i revolucionaris de la ciutat. No m'extendré en això. Aquí volia fer-ho més evident perquè en el 34 i en el 54 ens veurem processos de característiques molt similars. Insisteixo en la qüestió anticlerical, la percepció de que tot i haver-hi moltes processons a la ciutat, tot i haver-hi cerimònies fúnebres vinculades a l'homenatge tant dels morts, dels milicians morts o dels eclesiàstics morts o de les autoritats mortes, més enllà d'això s'extén un nou virus, si volem dir-ho així, que és el virus de l'anticlericalisme. L'anticlericalisme que començarà a prendre una rellevància inusitada a aquests anys 20 i tindrà expressions als anys 30 i 50 posteriorment. Bé, per acabar la qüestió de l'epidèmia de febre groga de 1821, m'agradaria insistir de manera molt breu, perquè el temps se m'escapa d'entre les mans, com vostès poden imaginar, que l'epidèmia de febre groga de 1821 el que farà és, a partir d'octubre del 21 s'establiran 6 espais per complir quarantenes, aquests que permetran als ciutadans poder sortir de la ciutat si així ho desitgen. 3 espais estaran dedicats a les classes menesteroses, és a dir, a aquella gent que no es pot pagar les quarantenes, i 3 altres es dedicaran a aquells que sí que se les poden pagar. Entre els 3 espais dedicats a les classes menesteroses, els que no se les poden pagar, tenim el monestir de Sant Jeroni, de la Vall d'Hebron, el monestir de Pedralbes i el campament de Barraques de Montjuïc. Probablement aquest ha estat el campament més recordat i reconegut, sobretot per les seves similituds amb el campament que s'establirà el 1870 i del qual ens tenim fotografies. Trobem, doncs, que entre les classes menesteroses només passaran 2.700 persones per aquests espais de quarantena i la major part d'aquests, més de la meitat, estaran en aquest campament de Montjuïc que vostès tenen ara en imatges. Aquestes despeses, els campaments dedicats a les classes menesteroses estaran coberts per les despeses de caràcter de l'Ajuntament i aquí veurem que principalment aquestes despeses arriben a ser uns 5.000 duros segons l'època. Més enllà d'entrar en el detall, el que observem és que la gran quantitat de despesa que fa l'Ajuntament en aquest període és una despesa dedicada sobretot als pobres de la ciutat, a qüestions de sanitat, de beneficència i de seguretat pública i als orfes de la ciutat. Per tant, podríem dir que es dediquen sobretot a aquestes classes més humils que per primera vegada en aquest àmbit percebran que repercuteixen sobre ells algunes mesures de caràcter públic que els permeten
sobreviure en situacions d'extremada escassetat, raó per la qual s'incentivarà encara més la mobilització política i la participació en aquestes institucions, sovint a través de la milícia. Insisteixo, doncs, que obres públiques, mesures de sanejament o redistribució a través de sopes econòmiques, seran els elements utilitzats per enfortir una cohesió entre les classes populars i alhora constataran la fractura entre un món de les elits que ha fugit de la ciutat i unes classes populars que romanen en aquesta. Bé, m'agradaria, ni que fos breument, poder parlar de les epidèmies següents. Ara em dedicaria a parlar aquí en aquests moments de l'epidèmia del còlera. L'epidèmia del còlera, com els deia, és la segona de les pandèmies de còlera, la que afecta entre 1826 i 1837, la que probablement en l'àmbit cultural té una visió més clara vinculada en l'àmbit francès i en l'àmbit anglès. Recordin el que els deia abans, Els Miserables, però també en l'àmbit anglès, com en aquell moment a Liverpool, la massa colèrica anglesa el que farà és sobretot vehicular la seva por contra els metges i veurem que en l'àmbit català aquesta vehiculació de la por contra alguns col·lectius pren sobretot la dimensió dels eclesiàstics. Evidentment, ens trobem aquest 1834 amb una epidèmia de còlera a Barcelona. Aquesta epidèmia de còlera fa que l'Ajuntament es decideixi a facilitar 7.000 passaports perquè la gent que vulgui fugir de la ciutat ho pugui fer, però s'han de pagar aquests passaports i, òbviament, tornem a estar en la situació anterior, que és que qui pot fugir són les elits, qui roman a la ciutat són les classes populars. Per tant, les elits fugiran i allí on impactarà de manera més virulenta l'epidèmia serà en els barris de caràcter popular, òbviament per les condicions d'amuntegament i d'insalubritat que tenen aquests barris. De nou, el que trobarem són dos fenòmens, que és que poc temps abans que es declari l'epidèmia, la milícia urbana del moment es manifesta en contra del capità general perquè no ha percebut la retribució que esperaven després d'haver fet uns serveis extraordinaris que se'ls havien demanat. El capità Manuel Llauder li havia demanat en el seu moment i no ho percebran. I aquesta protesta farà que el capità general decideixi rellevar-los, els oficials, i arrestar els principals capitostos de la protesta. Això no tindria res d'especial si no fos perquè 3 setmanes després els allibera, els posa al capdavant de la milícia i els demana que mantinguin l'ordre públic en un moment d'exacerbació del còlera. Tornem a veure un altre d'aquests elements. La milícia urbana ha estat, de nou, qui ha de ser la responsable de garantir l'ordre públic perquè l'exèrcit no és capaç en un moment de revolta, d'epidèmia com era el de 1834. No només això, sinó que les milícies, abans no ho he enfatitzat prou, abans no ho havia enfatitzat prou, però la milícia també és un espai en el qual els desocupats hi poden trobar-hi recursos, i bona prova d'això és el batalló de sanitat que es constitueix en aquest període. Són 600 treballadors desocupats de les fàbriques, als quals es traslladen a les fronteres d'Aragó i catalanes amb Aragó i València per evitar l'entrada, o més que per evitar, perquè quan es produeixi l'entrada hi hagi uns controls i una observació amb les persones que estan creuant aquestes fronteres. Evidentment, doncs, la milícia és un espai en el qual els treballadors desocupats poden obtenir una certa retribució. Un altre dels fenòmens que es produeix en aquest moment s'havia produït el 1821, no hi he tingut prou temps, però és més rellevant el 34 i el 54, que és el fet que si fugen les elits, fugen els fabricants, es tanquen les fàbriques i els tallers. Si es tanquen els tallers i les fàbriques, la gent no té res per menjar. És així de fàcil. Nosaltres estem molt acostumats a pensar en una idea d'estalvi, de dir es pot estirar dels estalvis i en rendes que es perceben mensualment. En aquest cas, en l'època no és així, es treballa a jornal o de forma setmanal. Què vol dir això? Doncs que quan es tanca la fàbrica no hi ha recursos, i si no hi ha recursos hi ha fam. I si hi ha fam hi ha necessitat de que l'Ajuntament subministri una part d'aquests recursos. Per tant, en bona mesura, aquesta
també és una mostra més del descontentament popular envers aquests col·lectius, que el que fa és, d'una banda, reforçar la cohesió entre el col·lectiu popular i, de l'altra banda, diagnosticar l'adversari polític en aquest moment. Evidentment, l'epidèmia de còlera a Barcelona no té punta de comparació en la mortalitat respecte a la que havia tingut l'epidèmia de febre groga, però que sí que constatem és que deixa un pòsit i una experiència acumulada en les classes populars urbanes. Pòsit i experiència que potser podríem veure en el que es produirà posteriorment, que és, en poc menys d'un any després, ens trobarem la crema de convents de 1835 i l'assalt a la fàbrica Bona Plata i la crema consegüent. Evidentment, en aquesta sala a la fàbrica Bona Plata ens hi trobarem la presència de teixidors, de mariners, de pescadors, de serenos, també de milicians, i veurem com aquesta cohesió social s'expressa fàcilment, es fa intel·ligible en el moment en què la Junta Governativa, que es constitueix pocs dies després d'aquests esdeveniments, formin el batalló 12è del lleuger, anomenat el batalló de la Brusa, que aglutina els treballadors de fàbriques, o el batalló de sapadors, que aglutina treballadors de la construcció, paletes, fusters, etc. Tot plegat ajuda a reforçar, conjuntament amb el cos franc dels voluntaris de Catalunya, com aquests voluntaris aquestes classes populars tenen una expertesa prèvia vinculada a l'àmbit de l'epidèmia que els ha ajudat a cohesionar-se, que els ha ajudat a dirimir quin és l'adversari i com, en una situació de conflictivitat, com és la que es produeix a l'any 35, vinculada a la Primera Guerra Carlina, però també vinculada a aquestes tensions derivades de la conflictivitat obrera, ens s'articulen la seva resposta en forma de mobilització en clau de batallons de la milícia. Bé, per acabar aquesta part del còlera del 34, insistir en el fet que en el període ens trobem amb la publicació d'obres vinculades a la literatura mèdica, de les quals Pere Felip Monlau serà un dels seus especials referents d'aquesta projecció i d'aquesta dimensió internacional, que òbviament es vinculen al que Pere Felip Monlau escriurà el 1841, que és el seu famós pamflet o opuscle més aviat, anomenat Abajo las muralles. Em sembla aquí molt il·lustrativa la imatge que acompanya aquest Abajo las muralles que he posat aquí en el PowerPoint, que és la idea de veure què és la muralla, com s'està i com hi ha les aigües estancades al voltant de la muralla i com això facilita aquesta insalubritat que té la ciutat en aquest període. Bé, els parlava que abordaríem la tercera epidèmia, el còlera de 1854. El còlera de 1854 es produeix durant la tercera onada pandèmica, dels quals els havia parlat. Aquest còlera coincideix justament amb la revolta, amb el pronunciament anomenat de la Vicalvarada, liderat per als liberals progressistes, i aquesta epidèmia de còlera el que veiem és com el governador civil, al capdavant del qual hi ha Pasqual Madó, es nega a deixar organitzar a la ciutat la milícia urbana fins que la situació no s'apaivagui. Per què? Doncs perquè en aquells moments la conflictivitat laboral és exacerbada i té por que la milícia urbana sigui aprofitada per exacerbar el component radical del procés revolucionari. El governador el que farà, per altra banda, Pasqual Madó, és emfatitzar la idea de la destrucció de les muralles, la importància de destruir les muralles per tal que afablir la difusió de l'epidèmia. Aquí en l'auca que tenen vostès en imatges es pot veure fidedignament com la crema de fàbriques esdevé un element de primer ordre durant aquelles setmanes en què s'està difonent el còlera per la ciutat de Barcelona. Per tant, la crema de fàbriques, mentre ja s'està cremant les fàbriques, és inviable per al governador que es pugui articular els batallons de la milícia. Poc temps podrem contenir aquesta situació i això farà que a finals d'aquell mes d'agost de 1854 es decideixi a afavorir la creació dels 4 batallons de la milícia. El més sorprenent d'això, si m'ho permeten, és que aquests 4 batallons de la milícia
faran unes eleccions per escollir la seva oficialitat i les eleccions seran invalidades per al propi Madoz perquè hauran donat resultat a lideratges de caràcter massa insurrecte i popular, fet que ho farà optar a Madoz per la reelaboració d'un nou procés electoral diferent a l'anterior que eviti l'arribada en aquestes milícies dels sectors populars. Tot i així, trobarem com en aquestes milícies de l'any 54 hi haurà presència d'obrers entre diferents batallons, en particular el tercer batalló i el batalló de sapadors. Evidentment, en aquesta situació, i no vull allargar-me perquè estic a punt d'esgotar el temps, el que ens trobem és altre cop fenòmens que s'havien produït en situacions precedents. La idea de les sopes econòmiques, el component filantròpic de la milícia quan per setembre es constitueix, la idea que els treballadors desocupats s'han de dedicar a l'obra pública finançada per l'Ajuntament, etc. I de nou torna a aparèixer la qüestió anticlerical. En aquest cas, la qüestió anticlerical resulta prou evident perquè els primers que fugen i els que més fugen són els eclesiàstics. El 1854 els eclesiàstics fugen de la ciutat. No havien fugit el 34 i no ho havien fet el 21, però el 54 no deixaran lloc a dubtes i, per tant, fugiran de forma ràpida. I veurem doncs, com la ciutat altre cop es buidarà i seran, en aquest cas, els soldats que romanen als forts els que seran víctimes de l'epidèmia i també a les classes de caràcter popular, en particular els treballadors de fàbrica, vinculats sobretot als llocs d'amuntegament en els quals viuen. Per acabar i per concloure, m'agradaria emfatitzar com a través d'aquestes tres epidèmies observem com es produeix aquesta acceleració del que és el ritme de la política. Veiem com queda palès el sorgiment d'espais de representació política vinculats al món popular i el sorgiment d'àmplies formes de mobilització i politització popular vinculades a la milícia nacional o milícia urbana. En quant a l'experiència d'aquests anys, posa de relleu la presa de decisions per part dels governs locals per afavorir la redistribució d'aliments, per afavorir les càrregues contributives entre els sectors benestants i la voluntat de promoure obra pública per tal d'afavorir a les classes desocupades, en particular treballadors de fàbriques i tallers. La realitat d'aquest període també ens fa evident la polarització entre les classes populars i les classes benestants. Mentre les classes populars s'hauran de fer càrrec de la gestió de l'ordre públic i fins i tot l'auxili popular, com era a través de les milícies urbanes, el tancament de fàbriques esmicolarà la cohesió social que existia en determinats moments entre treballadors i els seus patrons. Alhora, i amb això gairebé conclouré, emfatitzar la qüestió de la dimensió transnacional del fenomen de les epidèmies i de com sovint aquestes comissions de caràcter internacional són instrumentalitzades per part dels seus governs. Insisteixo, doncs, que la milícia i els cossos francs es convertiran en la forma de formes de percebre de recursos per part dels treballadors i alhora també de gestionar l'accés a la política i al control. I per acabar, emfatitza que la gestió de la salut pública amb la imbricació de col·lectius populars a través de la milícia permetrà assumir una certa expertesa en la gestió de l'ordre públic en els períodes pandèmics posteriors. I això queda força reflectit entre 1821, 34 i 54, en la mesura que en aquests períodes del 34 i el 54 el nombre de revoltes i insurreccions internes a la ciutat serà menor en la gestió que en farà la milícia urbana o nacional. Moltes gràcies, un plaer estar aquí amb vostès.